la informació sobre la repressió. Divendres 9 de juliol, la 94a Hora Solidària es fa a la maternitat d'Elna amb Jordi Turull com a invitat, el dia abans que comenci la seva travessa per la llibertat a Portbou. És el primer pres indultat que participa en un acte a Catalunya Nord. Intervé també el senador Francesc Calvet, que explica com l'Assemblea del Consell d'Europa, de la que en forma part com a senador francès, va votar demanant l'amnistia pels presos i represaliats polítics catalans. Oriol Junqueras, Raül Romeva i la resta d'encausats d'ERC presenten un recurs demanant la nul·litat de la causa del Tribunal de Comptes espanyols per l'acció exterior del govern. I el mateix divendres, la Caixa de Solidaritat anuncia que ha recaptat 100.000 euros diaris d'ençà que dimarts va fer una crida perquè la gent hi fes aportacions per pagar la fiança de 5,4 milions d'euros que el Tribunal de Comptes espanyol sol·licita als 34 exalts càrrecs del govern. Dissabte 10 de juliol, a Sant Celoni, comença la campanya Sana Absolució. Aquí la Fiscalia espanyola demana 3 anys de presó pel tall de l'AP7 el dia 18 d'octubre de 2019. I diumenge 11 de juliol, Òmnium Cultural anuncia que celebrarà els seus 60 anys d'història amb un retrobament de la presó i l'exili a Elna aquest divendres, doncs demà. Junqueras i Puigdemont ja han confirmat la seva assistència. Etapa catalana del Tour de França amb estelades gegants a Matixanes, a Eus i a Llívia i al llarg de tota l'etapa. Gràcies als companys que hi eren. Dimecres 14 de juliol, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya es declara competent per assumir la investigació oberta contra la consellera de Cultura, Natàlia Garriga, acusada d'un delicte de malversació pel seu paper en l'organització del referèndum del 1 d'octubre. I com cada dimecres, es fa l'acte pels exiliats i represaliats polítics a la plaça del Rei de Barcelona. I avui dijous 15 de juliol, l'Audiència Provincial de Barcelona condemna Moisès Fernández a una multa de 360 euros i a una indemnització de 2.300 euros per un delicte de lesions arran d'un incident amb un motorista en un piquet informatiu durant la vaga del 8 de novembre del 2017. L'Audiència de Barcelona arxiva la investigació per suposat desviament de fons de l'Associació Catalana de Municipis per despeses relacionades amb el procés independentista. I acabem amb un dels més de 3.300 encausats. Avui és el cas de Marcel Vivet, aquest jove militant de la CUP, que ha estat condemnat a 5 anys de presó acusat d'agressió a un agent dels Mossos d'Esquadra. El mateix tribunal reconeix que no hi ha cap imatge concloent sobre l'agressió, de manera que basa la seva sentència en la declaració de l'agredit i els seus companys agents, que van assegurar haver reconegut a Vivet com a autor dels fets. Es dona la circumstància que el mateix policia va denunciar, suposadament, un altre manifestant per uns episodis idèntics, per la qual cosa s'han obert 2 processos paral·lels amb els mateixos fets com a denominador comú. I un aspecte controvertit és la implicació de la Generalitat en tot això, i és que els moviments independentistes porten exigint reiteradament des del 2017 que el govern es retiri de l'acusació particular en casos com el de Marcel Vivet. Gràcies, Bringuet.